Bé, si us sembla, arrencarem, tot i que estàvem fent una mica de temps. Sembla que hi ha més gent confirmada. Jo no sé si és per un tema de mobilitat, de poder arribar, etcètera, però com que a les dues menys un minut ens hem compromès a acabar l'acte, jo crec que val la pena ja que l'arrenquem. Gràcies per ser aquí. Estem bàsicament en la jornada en la qual volem exposar què és el que serà aquest cicle que durarà 6 mesos, des del gener fins al juny, bàsicament vinculant el món del municipalisme i el món universitari, però segurament millor que jo ho pot explicar una de les persones que ha parit aquesta idea, juntament amb l'editor d'Alcaldes Poneu, en Xavier Roca, ha estat el degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials de la Pompeu Fabra, en Miquel Salvador. Per tant, més que jo, més val que en Miquel us expliqui per què exactament neix aquest producte. Després entrarem en el que en diríem a televisió el pilot d'aquesta sèrie amb l'alcalde que ens acompanya avui. Per tant, Miquel, tot teu. Bé, moltes gràcies, Eduard. I, bueno, i també vull agrair especialment a l'alcalde Zoeu i a la persona d'en Xavier Roca i altres persones que també ens acompanyen avui, el seu recolzament per impulsar aquest cicle, un cicle que, bueno, com a degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, representa un dels indicadors que volíem mostrar d'un esperit, una manera de fer les coses, no? Creiem que des de la Pompeu Fabra, des de la Facultat de Ciències Polítiques d'aquesta universitat, hem de potenciar el contacte amb el món extern, especialment amb el món de la gestió pública, el món de la política. Creiem que és important que el tipus de debats que es defineixen aquí a nivell més conceptual, el tipus de reflexions que es proposen des de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, transcendeixin d'aquest espai, d'aquest àmbit acadèmic, entren en contacte amb el món de la política i especialment al revés també. També volem ser permeables, volem rebre també aquestes aportacions que sens dubte són molt valuoses quan es fan, entre altres, per part dels batlles, diguem, de diferents ciutats del nostre país. Amb aquest esperit portem ja uns quants anys col·laborant amb Alcaldes Poneu, després en faran una miqueta d'esment, diguem, no és la primera col·laboració que fem, esperem que tampoc no sigui l'última, estem en un procés de diàleg constant, diguem, perquè justament creiem que és important aquesta interacció entre món acadèmic i món professional i món polític, diguem. Si em permeteu, no em vull allargar molt, però sí que m'agradaria destacar que des de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials de la Pompeu Fabra ja portem un temps treballant amb diferents conferenciants acadèmics, organitzant jornades que transcendeixen, diguem, del que són les pròpies classes, diguem. Entenem que una part de la formació dels nostres estudiants i estudiantes prové de la docència que reben a les mateixes sessions, a les mateixes activitats docents, però també hi ha una activitat de formació molt important que segurament, un quan s'ho mira en perspectiva, acaba sent tan o més important que segons quines assignatures, que és aquest contacte amb el món que hi ha fora de la universitat. En aquest sentit, la col·laboració, aquests diàlegs que plantegem amb alcaldes, creiem que és molt important per afiançar aquest tipus de filosofia, aquesta manera de plantejar el procés d'aprenentatge i de reflexió que és necessari, creiem que imprescindible, de fet, que es faci al món acadèmic, no? En aquest sentit, com us deia, agrair de nou el recolzament de l'alcaldes Poneu amb aquests diàlegs. En diem diàlegs, per cert, perquè volem justament fomentar la interacció, diguem, no volem que siguin monòlegs, volem que sigui un espai, diguem, on pugui haver certa interacció entre els tipus de coneixements, les activitats, la recerca que es fa des del món universitari, com és aquest de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials, amb el món de la política local. Fa un temps ja que estem ficant especial èmfasi en el món local, a nivell de política, a nivell de gestió, i creiem que aquest és un àmbit que cal potenciar. No em vull allargar més, en tot cas, tindrem ocasió de parlar-ne al llarg de la sessió d'avui. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel. De fet, estem a punt de complir el segon aniversari. En Xavier Roca està aquí a l'extrem de la taula. Va ser el desembre del 2015. Alcaldes Poneu llavors va signar aquest acord, aquest conveni de col·laboració amb la Universitat Pompeu Fabra, i encara recordo, crec que va ser la darrera vegada que vam estar aquí amb l'alcaldessa Ada Colau, aquí a l'auditori d'aquí sota mateix, i l'audiència que va tenir allò. Bàsicament perquè era l'Ada Colau, perquè és l'alcaldessa de Barcelona, però en definitiva perquè parlàvem bàsicament de les coses que competen portar, conduir la política d'una ciutat, d'un municipi, que pot ser el nostre municipi, i per tant ens interessa moltíssim saber què és el que passa
sobretot a la cuina abans que el plat surti a taula. Avui, ara ens ho explicarà el nostre convidat, avui estava anunciat en Miquel Buch, president de l'Associació Catalana de Municipis, però és amb nosaltres l'Isidre Sierra. Amb l'Isidre Sierra farem el que normalment alcaldes Poneu fa amb la majoria d'alcaldes que surten en aquest diari online que és Alcaldes Poneu i en els llibres anuals, etc., que és saber exactament quina és la funció d'un alcalde, d'un municipi gran, mitjà, petit, quina és la relació que té amb els seus ciutadans. Per tant, jo agraeixo moltíssim a l'Isidre Sierra, també és membre de l'executiva de l'ACM avui, que ens acompanyi, i ell mateix, Isidre, d'entrada, m'agradaria que expliquessis exactament amb Miquel què és el que ha passat amb ell. Clar, ahir mateix veia jo unes imatges del Miquel dins d'un monovolum arribant a Madrid i sent escridassat per un cap de la Guàrdia Urbana de Madrid. Per tant, es veia la cara de Miquel Buch i la d'aquest policia local. No ens acompanya per un tema, bàsicament. Isidre, gràcies i benvingut. Molt bé, bon dia, gràcies per haver-nos convidat. El Miquel està bé, ha sigut un tema personal d'última hora, amb la qual per un petit tema de salut no ha pogut acompanyar-nos avui, i el que sí que ens ha dit és que queda pendent per un altre dia. O sigui que espera poder tornar un altre dia tranquil·lament a poder col·laborar i poder compartir amb la universitat, que és una de les coses que moltes vegades des dels alcaldes, des dels ajuntaments, ens agrada posar sobre la taula, perquè una de les coses que tenim molt clar és que els polítics han d'estar formats, i per estar formats podem ajudar amb una relació bidireccional universitat-ajuntaments. Universitat molt local, jo crec que és molt, molt important, amb la qual cosa intentarem no substituir el Miquel, perquè no ho podem fer, perquè és, com dic jo, l'alcalde dels alcaldes, però bueno, intentarem fer alguna coseta i explicar el que vivim en el dia a dia d'una alcaldia. La primera gran qüestió que jo li plantejaria a l'Isidre Sierra, alcalde de Sant Climent de Llobregat, és per què considereu que és important apropar encara més la figura de l'alcalde i la feina que fa l'alcalde o alcaldessa al món universitari? Tu que vens precisament del món universitari, com a economista i professor universitari. Avui el degà em perdonarà, però tindrà un problema de competència, perquè jo vinc del món de l'economia, de les econòmiques, d'empresarials, i vinc del món de l'empresa privada, i quan fas el canvi intentes aportar les coses bones que tu coneixes i portar-les al teu àmbit nou, al teu nou àmbit com és la política, i home, jo crec que els coneixements dels politòlegs són prou importants per fer millorar l'àmbit públic. I una de les primeres coses que he vist que és prou bo el canvi és felicitar estudis de ciències polítiques i gestió pública i administració pública. Està molt bé, perquè és una de les coses desconegudes, que moltes vegades parlem de la filosofia política i moltes vegades la gestió de l'àmbit públic és prou important. Penseu per què és important. Nosaltres ens hem de nodrir de polítics que estiguin formats amb la vida real, és molt important, amb el dia a dia, aquella expertesa que tu aportes des d'àmbits d'associacions, des d'àmbits de la privada, des d'àmbits... Però també és molt important conèixer el que és el món de la política, les teories i els estudis i els coneixements que et fan aportar millores al món local. I ja veureu que el món local, aquesta frase que diem sempre, que el món local és la primera porta dels veïns i les veïnes, és que és la veritat. Estem aquí per compartir, però sobretot per millorar, i si amb la millora podem aportar coses de la facultat i nosaltres aportar coses de la facultat, jo crec que és prou important. I en concret, perquè és important també acostar aquest món del municipalisme a l'estudiant de Ciències Polítiques, perquè un podria pensar, doncs, tothom que es dedica bàsicament a els estudis universitaris de polítiques perquè li interessa la política, però si vol dedicar, si vol mantenir el marge com un observador extern o si vol realment barrejar com un actor principal, seria una de les primeres preguntes, no?, que com podria fer-se. Jo crec que l'egoisme és per part nostra. Per què? Perquè del món de la universitat podem accedir per molts motius, podem anar per molts motius. Posaríem dos exemples. Un és per obtenir un títol, una acreditació, o l'altre per aprendre, créixer
i poder aportar a la societat tot allò que ens dona. Venir a la facultat significa poder aportar al que és la societat, amb la qual cosa tot el que nosaltres puguem transmetre de realitat i que després els estudiants, les persones que estan evolucionant cada dia aquests estudis, puguin aportar de novetats, d'innovació, jo crec que és prou important. Per això és interessant. Nosaltres què és el que hem de fer? Hem de fer que els futurs politòlegs també ens ajudin a nosaltres. Nosaltres què els hi podem aportar? Els hi podem aportar l'expertesa i la realitat que trobes el primer dia d'un alcalde quan arriba a l'Ajuntament, que jo crec que seria una d'aquestes parts que per ser pare no et donen carnet, però per ser alcalde us asseguro jo que tampoc, eh? Tampoc. O sigui, jo crec que és important, jo crec que electes i politòlegs hem de tenir una comunicació bidireccional. I avui parlaré després un altre cop també de comunicació bidireccional, perquè és important que ens entenguem, perquè moltes vegades parlem i escolta, però la part cognitiva d'entendre'ns mútuament a vegades costa una mica, amb la qual cosa jo crec que és important. És important també que recordem que les entrevistes que fan de vegades el Xavier, de vegades l'Erica, l'alcalde Esponeu, reflecteixen bàsicament una mena de trajectòria fins que una persona, dona, home, és escollit alcalde del seu municipi. En quin moment, a nivell personal, l'Isidre Sierra el crida realment aquesta tasca, el porten i va... ho prepara tot per arribar. Com va ser aquell moment, diguem-ne, el Big Bang municipalista d'en Isidre Sierra? Jo crec, com molts alcaldes, jo faria una diferenciació. Jo crec que és important parlar entre dos tipus d'alcaldes o alcaldesses, com podem tindre a Catalunya, però a molts altres llocs és així. A Catalunya tenim 947 municipis. Jo parlaria de una diferenciació entre gestió pública, alcaldies de 900 municipis i de 47. I direu, quina separació, quina diferenciació fem? Hi ha alcaldies on l'àmbit professionalitzador és molt menor al que poden tindre Barcelona, Hospitalets, Castelldefels, Sabadell, Terrassa. Hi ha algun nombre d'habitants que diferencien un salt a un altre? No, no existeix. Però el que sí que existeix és el tipus d'ajuntaments que et presentes davant. Amb la qual cosa, és important que molts dels 900 alcaldes dels que poden tindre com un exemple el meu és per un motiu personal. Normalment sempre per un motiu personal. Quin va ser el meu? Van néixer els meus fills i l'escola s'havia quedat petita i la gestió municipal havia fet que des de feia molt de temps sabíem que era petita i no feien per construir una nova o per no ampliar-la. Fins al límit, i jo poso això, i així m'ho vau agafar, alcaldes.eu, com a titular de la meva entrevista, que és que els meus fills estaven fent classe als lavabos. Clar, té explicació, eh? És que cada vegada anaven retallant serveis polivalents, anaven traient laboratori, fora, una aula. Tal, fora. Tutories, fora, una aula. I va arribar el punt que uns lavabos els van treure i els van posar com a espai docent, amb la qual cosa, clar, els meus fills estaven fent classes als lavabos. Clar, això no era permès. Forma d'entrar i poder arreglar-ho, entrar a l'Ajuntament. I a partir d'aquí comences a preguntar com pots entrar a un Ajuntament, amb partits polítics, avui que molta més gent ho coneix, amb agrupacions d'electors, amb coalicions, estem davant d'un tot un mostreig, de tot un panorama que et fan poder entrar. Entres per una cosa i fa 12 anys que hi soc. Per cert, també hi ha una certa llegenda, no sé si llegenda o no, o és la pura realitat, que l'alcalde, l'alcaldessa treballa 7 dies sobre 7, no puc dir 24 hores sobre 24, però que gairebé ha d'estar, diguem, amatent absolutament totes les hores de tots els dies de la setmana. Però el dia a dia, diguem, agendat, per dir-ho així, s'assembla molt al dilluns, al divendres, al dimarts, al dijous, al dimecres, al dissabte, s'assemblen molt. La gestió d'un ajuntament, la gestió d'una alcaldia, d'una alcaldessa, d'un alcalde, és 7 dies a la setmana i tornaria a diferenciar entre els 900 i els 47. Els 47 tenen un equip d'alcaldia, un equip de gent que tu pots escoltar el veí, traspasses l'ordre i a partir d'aquell moment comença a funcionar l'engranatge més lent o més ràpid d'un ajuntament. Els altres 900 ets tu l'agenda, ets tu el cap de gabinet, ets tu el que transmet aquell forat que hi ha. Això és la realitat. O sigui, quan un està estudiant polítiques i quan està estudiant, abans mirava les assignatures de la facultat, doncs
vèiem que hi ha una part que posa gestió de l'administració pública i com pot ser del món local o del món autonòmic o del món estatal. Un ajuntament, quan entres per la porta, no saps totes les coses que et trobaràs i moltes vegades els recursos són el teu enginy. És així, eh? O sigui, amb la qual cosa, tenir gent preparada és molt important per poder resoldre de la forma més ràpida, més eficaç, amb la qual cosa és prou important. 7 dies a la setmana, us poso l'anècdota. Aquest cap de setmana hem fet festa major al poble i hi ha una cosa que es diu versots. Els versots és la xirigota que fem aquí a Catalunya i critiquen a moltes coses i entre ells a l'Ajuntament. Molt bé, doncs a l'alcalde li van cantar allò de alcalde has estat a Brussel·les, has estat a la Diputació, has estat a l'alcalde Esponeu, has estat a l'àrea metropolitana, has estat a tots llocs excepte al teu poble, patejant el teu poble, i se sent de fons algú que diu ni a casa teva. Era una part de la meva família que em deia que no estava a casa teva. Això són 7 dies a la setmana. És un sacrifici important. És un sacrifici important. Això lliga una mica amb la pregunta que et anava a fer a posteriori, i és la perpetuització, diguem, del càrrec d'alcaldessa o alcalde, perquè darrerament doncs, cada cop s'insisteix més en que fins i tot en la política municipal un ha de passar com un passavolant temporalment i després tornar a una feina que pugui ser la seva, no? En el teu cas economista, etcètera, etcètera. Quina és la visió de l'Isidre Sierra sobre aquesta estada en el món de la política? Ens podem allargar molt, siguem sintètics. Sí, estic d'acord en que hi ha d'haver limitació de mandats, sí, és veritat. També és veritat que la reincorporació al món laboral d'aquestes persones que han dedicat un temps al món de la gestió pública ha de ser més fàcil del que és ara. El que passa, jo tornaria a diferenciar entre els 900 municipis i els 47. Limitació de mandats quan has esgotat les teves ganes de fer cosa està molt clar. Però això, amb els 900 municipis, a vegades no és així sempre. I jo vaig pel segon mandat i seria lògic que el tercer fos l'últim o aquest segon fos l'últim. Hi ha municipis on, tenint projecte per continuar, limitar el mandat obligatòriament a tots per igual crec que seria un problema, perquè no hi ha molta gent que vulgui dedicar-se a la gestió pública. I aquí poso un exemple. Cada dia els alcaldes, les alcaldesses, els regidors, les regidores i molts funcionaris públics s'estan jugant el seu patrimoni personal sense entrar en temes de coses, fer les coses malament, sinó en temes del dia a dia. Amb la qual cosa, persones que surtin del món privat per dedicar-se a la política municipal, jo parlo de la municipal que és la que conec, cada dia és més complicat. Amb la qual cosa, si hi ha algun alcalde, alcaldessa, que els seus veïns consideren que ho fan bé, limitar-li per norma jo crec que també és una cosa a pensar. Una altra de les coses que em va cridar l'atenció en aquesta darrera cita de l'Smart City Congress és que cada cop neixen més aplicacions, més plataformes, per tal de vehicular els desitjos i les voluntats dels ciutadans dels municipis i que, per tant, els polítics tinguin més consciència del que pensen. Però ara em tornarà a dir en Isidre Sierra els 900 i els 47, no? És a dir, segurament en els 900 no calen moltes plataformes online per saber què és el que pensa el ciutadà, perquè ja li diuen al forn, al bar o a la plaça Major, m'imagino, no? No, és així, eh? O sigui, jo agafo una cita del meu amic Miquel, que els alcaldes tenim 3 noms. Quan vas pel carrer, Isidre, et diuen Isidre, 1. Quan vas pel carrer, et diuen alcalde, 2. Ai, a veure, quin és el tercer? I la tercera és, ara que et veig, mira, que volia dir-te, però... Amb la qual cosa, el ara que et veig és constant. Jo puc dir, encara que sigui, i això el tracte personal ho fa molt, de que la gran majoria dels veïns i veïnes que et trobes, la gran majoria, són molt respectuosos amb les peticions que et fan, reivindicatius però respectuosos, i això s'ha de posar sobre la taula. I això, moltes vegades, amb les xarxes socials s'ha perdut. Les xarxes socials sóc un ferm defensor. És més, el meu mòbil no li deixaria ningú perquè pot ser espectacular. Però la impersonalitat que moltes vegades utilitzem, mal utilitzem les xarxes, jo crec que s'ha de tenir en compte. Tot i que hem d'obrir-ho, eh? Hem d'obrir-ho perquè jo sempre dic que aquí agafem una part de la ciutadania, però us he portat un exemple, però hem de seguir fent
una part que és la comunicació que no arriba tothom a les xarxes socials i a les xarxes digitals. Hem de fer que la gent pugui llegir. I pugui llegir no una comunicació publicista del teu ajuntament, sinó un retiment de comptes. Els gestors públics, les alcaldesses i els alcaldes, hem de rendir comptes. I per això hem d'explicar què és el que es fa, quant ha costat i com ho hem aconseguit. Jo crec que és prou important. O sigui, el nostre esforç moltes vegades és no fer tanta política i fer més gestió pública. I la ciutadania, el món local, et demana molta més gestió pública sense deixar la política, és important, eh? Però la part de gestió, per mi, jo crec que és una de les parts més importants i que més satisfacció ens aporta. També hi ha la teoria que des de la política municipal els alcaldes i alcaldesses són molt més equilibristes, per dir-ho així, que en les polítiques, per dir-ho així, de la Generalitat, etcètera, etcètera. Per què? Doncs perquè són capaços d'elaborar estratègies de pactes amb forces que normalment no cediuen. No? Jo no sé, l'Isidre, si a Sant Climent de Llobregat ha hagut de fer pactes una mica contra natura de la ideologia del partit que representa. Ara et xafaré la pregunta. Els municipis, el pensament polític rarament evita un pacte. Per què? Perquè us poso l'exemple i ho entendreu ràpid. Votacions de fa 2 anys als ajuntaments. El meu ajuntament, que em passa a mi, però que passa a molta gent. Hi ha gent que surt del col·legi o els col·legis electorals, passa pel teu costat sense tu preguntar-li res, és important. Isidre, que sàpigues que t'he votat. Però si jo no t'he preguntat res, tio, sí, vull que ho sàpigues. I que sàpigues que sóc militant socialista, amb la qual cosa t'he votat a tu perquè, el que sigui, ets guapo, ets honest, ets treballador, el que sigui, els seus motius. Això no passa a Generalitat, no passa o canvia diferent. La persona passa per sobre. Amb la qual cosa, per això, quan estem estudiant política i quan estem estudiant, no hem de quedar-nos només amb els estudis teòrics, sinó hem d'interpretar-los i millorar-los. És molt important de no treure's el títol, sinó quan parlem, per exemple, de transparència, accés a la informació i govern obert, la teoria està molt bé, us l'explicaran, ens les explicaran, però després l'has de portar a terme amb un ajuntament de 4.000 habitants, amb una partida pressupostària de 200 euros per tot un any i tu dient que vols fer un projecte participatiu entre la ciutadania. O sigui, això és el que has de fer. I has de ser coherent. Si tu estàs dient que vols fer un govern obert, el que no pots fer és entregar-li a l'oposició el pressupost municipal en fotocòpia. Li has de donar per partides, amb uns sistemes digitals que ells puguin treballar i que això mateix que li dones a l'oposició ha d'estar penjat a la pàgina web. Perquè qualsevol ciutadà pugui venir i preguntar-te per què el capítol de personal ha augmentat constantment durant els últims 7 anys un 25% cada any i que part d'aquests càrrecs no són funcionaris sinó són càrrecs de confiança. Si ho fas, has de poder explicar-ho. I si ho fas, la gent ho ha de saber-ho. És important no només dir-ho, perquè clar, quan contractem una empresa consultora, o en el nostre cas dels petits municipis, li diem a la Diputació que ens ajudi, venen, fan un procés, venen, ho fan i marxen. Però amb el teu dia a dia ho has de plasmar-ho, ho has de fer-ho. El problema de la política no és una idea, no és aprovar la llei de pobresa energètica, és que quan la portes a terme sigui realitzable dia a dia, que quan venen les persones, perquè et vindran a tu, no vindran a la Generalitat o al Palau, que puguis realitzar-la no havent demanat tenir el comptador, tenir 3 mesos d'impagament, etc. O sigui, és important per això que quan tu expliques una cosa, amb la qual cosa, quan hi ha de diferents partits polítics que creuen que la seva fita és la mateixa, és molt més fàcil. O sigui, amb el món municipal, la persona va per davant del partit. Ah, bé. Per cert, Sant Climent de Llobregat, que és com l'aldea d'Astèrix, és a dir, allà enmig del Baix Llobregat resulta que hi ha una localitat amb un alcalde del PDeCAT. Com explicaria, bàsicament, per l'audiència, sociològicament, el fet que es produeixi això en aquesta comarca? Entenent que la gent del PDeCAT ens diuen que portem cua i banyes i tot això, som el dimoni,
Doncs molta gent em diuen, és que tu no tens estil PDeCAT. Ah. I jo dic, ah, i l'estil PDeCAT quin és? Diu, no, de dreta. Estic, ah, doncs jo estic molt ben vista al meu partit i jo augmento les partides de pobresa energètica, jo tinc una escola bressol municipal gestionada directament amb la millor qualitat de tots els serveis del Baix Llobregat, jo estic posant sobre la taula la cultura popular catalana, jo estic posant, etc. O sigui, la política la fem les persones, amb la qual cosa, et diguis Isidre o et diguis Maria Lluïsa o Joan Antoni, els que fem és que la teva ciutadania vegi que estàs fent el que estàs comprometent-te i sobretot que et vegin fent el que tu creus que dius i que fas. Si et veuen convençuts és molt més fàcil, és important. Pel que fa a la ideologia, a la societat de Sant Climent de Llobregat, penseu que nosaltres hem sigut dels pocs pobles que el pacte del dret a decidir el van votar-lo tots, 11 regidors, que inclou Podem, la seva llista blanca, socialistes, la seva llista blanca, Esquerra Republicana, la seva llista blanca i PDeCAT. Tots l'hem votat a favor al Pacte Nacional de Dret a Decidir, al referèndum, etc. És qüestió de treballar-ho. Una pregunta ja més de mecànica municipal de Sant Climent. Es fica molt l'alcalde en les tasques i les feines que ha distribuït els seus regidors responsables d'àrees? Ha de saber-ho absolutament tot, a part que en el ple de l'Ajuntament es discuteixin coses, però ha d'estar al dia a dia o hi ha delegació absoluta de responsabilitats i competències en els diferents regidors d'àrea? No, per suposat. L'alcalde està, perquè normalment és el que té més dedicació. Penseu que els polítics, els regidors dels 900 ajuntaments, no dels 47, tenen